La privatització de la gestió de determinats departaments sanitaris del País Valencià perseguia introduir el dogma neoliberal que els serveis públics són un bé de consum més i han de seguir una lògica de funcionament capitalista per a trossejar la sanitat i facilitar la seva rapinya per part dels amiguets del Partit Popular i de Vox. El pas dels anys ha demostrat a la nostra terra el mateix que a diverses zones del món. La privatització dels serveis públics afecta molt negativament a la ciutadania i als treballadors del servei. És un atac directe a tota la societat. A la Marina Alta ho sabem molt bé. Hem patit pel dolor de molts familiars i amics que no han tingut el servei que mereixen. Perquè som l'última comarca del país pel que fa a personal sanitari per càpita. Perquè som els últims del país quant a llits hospitalaris per càpita. Perquè a la mercantil no li dona la gana de reforçar els estius en una comarca tan turística com la Marina Alta. Perquè al grup Ribera no els dona la gana de cobrir les baixes de personal. Perquè no respecta el conveni laboral. Perquè falta personal en totes les àrees del departament. Perquè davant d'aquesta situació, tot el personal sanitari que pot se'n va i cada dia hi ha menys personal i amb menys experiència. Perquè hem vist, senyories, com manipulaven les llistes d'espera, com ordenaven que els pacients estrangers de DKV passaren per davant de la gent de la comarca. Perquè hem vist com a amics i familiars se'ls negava la possibilitat de derivar-los per a fer-se proves per a saber si patien un càncer. Perquè tot el món sap que si patixes un infart entre la Marina Alta i la Safor, molt millor que el porten a l'Hospital de Gandia. Perquè a la comarca de la Marina Alta el nom popular de l'hospital gestionat avui en dia pel grup Ribera es diu Marina Taüt. I tot això, senyories, amb el principal objectiu que 11 directius del grup Ribera s'embutxaquen 33.000 euros al mes. Ho han sentit bé, 33.000 euros al mes per cap. El que venen a ser 4.400.000 euros a l'any que s'embutxaquen mercadejant amb la salut de les persones de la Marina Alta. Entre aquests 11 està el director executiu de Centim, Alberto de Rosa. El directiu en qüestió és germà de Fernando de Rosa, conseller de Justícia de l'època de Camps i expresident del Consell General del Poder Judicial a proposta del PP. Alberto de Rosa també és conegut per la foto on apareix al costat de Francisco Camps i dos representants del feixisme valencià, els mateixos que estan darrere de la denúncia de la vicepresidenta Mónica Oltra. Creuen, senyories, que podem deixar que de Rosa i companyia se'n vagin de rosites amb tot el mal que han fet? Troben normal que amb tots els diners que guanyen, després de 17 anys, no hagin fet els centres de salut de Dénia i de Calp, als quals els obliga el ple de condicions que van signar? Senyories, el 30 de gener de 2024 finalitza el contracte de gestió de serveis en favor de la mercantil Marina Salut. És voluntat pública del govern del Botànic revertir a mans públiques el Departament de Salut de la Marina Alta, com s'ha fet a Alzira i a Torrevella. La llei marca que el procés de reversió ha de començar mínim un any abans de la data de finalització del contracte. Però davant de la mala fe demostrada pel grup Ribera en altres reversions i els últims moviments com la incorporació de personal d'informàtica a l'empresa, proposem que cal començar el procés des de ja. Senyories, des de Compromís portem molts anys lluitant per la sanitat pública i ens hem presentat a les eleccions a la Marina Alta amb la reversió per la sanitat com a principal punt del nostre programa. Hem presentat desenes d'iniciatives en aquest sentit i hem intentat donar suport a aquelles persones que pitjor ho estan passant. També hem donat suport incondicional al president de la Generalitat
quan fins en 3 ocasions ha anunciat que començava el procés de reversió per incompliment de contracte de la mercantil. Però, per desgràcia, el procés de reversió no s'ha fet en cap dels 3 anuncis i això, senyories, ha caigut com un poal d'aigua freda entre la població de la comarca. Siga com siga, l'important és el que fem a partir d'ara. Ells tenen els diners i tenen molt de poder. Tenen capacitat de tombar ministres i de tombar vicepresidentes, de comprar mitjans de comunicació i partits polítics sencers. Nosaltres, les organitzacions d'esquerres, només tenim el poder que ens dona la gent. No la defraudem, perquè si la defraudem ho perdrem absolutament tot. Senyories, toca ser valents i valentes, fer valdre el poder que ens ha donat el poble per a recuperar per a mans públiques la sanitat de la Marina Alta, una comarca massa voltes colpejada per la injustícia que d'una volta per totes vol deixar de patir. Moltes gràcies. Moltes gràcies.